Aquí la primera valoració de la CUP Crida Constituent arran del discurs del senyor Carles Puigdemont és que està en plena sintonia amb el que nosaltres venim plantejant quan ell esgrimeix referèndum o referèndum. En castellano, referèndum o referèndum. Si hi ha alguna pregunta... Nosaltres el que entenem també, perquè ell mateix ho ha dit, és que es necessiten uns pressupostos per governar bé. I per nosaltres aquest governar bé té una significació concreta. Vol dir atendre les demandes majoritàries que hi ha en aquest país en aquest moment. Per tant, governar bé vol dir referèndum o referèndum. Governar bé també vol dir atendre una demanda social majoritària, que és revertir retallades i privatitzacions, i és també actuar en clau de redistribució de la riquesa. Per tant, nosaltres compartim en aquest sentit que és convenient governar bé en un moment com l'actual. ¿Qué os parece que el presidente continúe diciendo que va a intentar hablar con el Estado español para llegar a intentar conseguir un referéndum pactado? Nosaltres desplegarem amb més detall i exactitud, com és obvi, el nostre discurs demà. Nosotros será mañana cuando vamos a desarrollar con todo detalle nuestra posición, pero cuando decimos que está en sintonía el planteamiento de referéndum o referéndum, es que para nosotras la vía pactada tiene poco recorrido. En todo caso, como él ha planteado referéndum o referéndum, nosotros estamos dispuestos a trabajar por el referéndum.